Aquest poema es diu Són taronges. L'hora fosca i ni una puta estrella a la ciutat. La lluna és a pagès, sota un baladre. En aquest país la llum es menja la llum per tendència, la tendència que tendeix a tendir, a tendir, a tendir. Són taronges, no pomes d'or. Algú sap on hi ha una font? Afila el cervell i a veure què passa, ens dius. Quasi un tall i se us esmola el pensament que us ix fosc enmig de tanta llum, de poca llum, de massa llum, en forma de ferida, de tall prim. També sembla un fil de lluna. És el fel de l'univers, l'encanteri, de la rima. També els inferns tenen molt fred. És terrible la bellesa. I ara un poema pobre, que porta dues cites, una del Picàbia que diu «Les veritables obres modernes són fetes no per artistes, sinó simplement per homes», i una d'en Joan Josep Camacho, que diu «La poesia com un gargall al cim del paviment urbà». Engrunes de mots damunt la taula d'aquest bar dins el convent. La quintessència de la missa s'ha escaldat amb tanta vida aquí al voltant. L'oracle és aquest nen esparracat que menja pipes dins el claustre. Les closques i el gargall que les propulsa són el sant més atrevit que hi ha hagut mai, car s'ha atrevit a anar pen terra arrossegant-se. I un vell desdentegat, amb seny als peus i amb cor als ulls, dona perdada i beneïda la construcció d'un temple nou dins el convent, una mena de cargol d'àcid sulfúric, una mena de gegant molt diminut i rotatori, una bèstia bramulaire amb un pou sota l'aixella i un paller damunt el cap. S'entra el nou temple des del corc, de la dent, de la fera. A dins, una cambra amb un dibuix pera ponciana, just damunt de la finestra des d'on gala mira mar i al fons, a l'horitzó, un catau de bandolers cantant que llurs dimonis són amb banyeta i amb barrufet, que perdre un paradís és guanyar un hort i que el desperta ferro encara és dit. Mentrestant, i tot alhora, i tot llampant, ix la veu d'en Bernadet d'un flabiol. Sona un tràfic d'abstracció dins una canya, un pou callat, retruny cançons i danses, i un coral romput floreix, com la vida, dins sa veu. Engrunes de mots damunt la taula d'aquest bar dins el convent. La poesia és el gargall del nen que menja pipes. El poeta és aquest vell que no té dents, que mata puces o compta síl·labes, que crema l'obra quan té fred i que té fam i molta set. I el poema és el nen donant-li pipes en el vell. En el dolcíssim camí d'anar per l'herba, vetllant per no aixafar cap flor, ens oblidem terriblement de cada tronc, de cada fulla i fins i tot de la llavor. En el dolcíssim camí d'anar vivint, i jo també me l'estim molt aquesta vida, ens oblidem a pics de la potència, de la possibilitat de l'existència. Duim la condició de ser possibles entaforada dins el ventre com una llança tirant la llum dins la tenebra, com una llança plena de polls, plena de molsa. Lo verdet, elemental, i la força brutal de son instint, l'únic auguri, l'única base, el fonament. En el dolcíssim camí d'anar per l'herba tocant-me el ventre, m'aparte una puça perquè hi capi un moment i Babel s'estronca al fer l'amor. Uns poemes d'un poemari que es diu L'ABC de Laia Martínez Urrutia, i la B és la B de borratxa. Borratxa de gelosia. Jo, que sempre he escurat el plat sense rebequeries, que sempre he encapçalat sense pedanteria les llistes de l'escola, del partit, de la universitat. Jo, que he penjat d'un cartell a l'estil nord-americà com a treballadora del mes. Jo, que he escrit poesia, que he fet l'amor per aturar guerres, que m'he venut per comprar-te el cel. Jo, que t'he sigut sincera. Jo, que t'he esperat sempre dibuixant-te camins perquè et perdies i dient-te qui eres. Jo,
que m'he tallat les ungles sola i he plorat i rigut a les pedres perquè tu no patissis. Jo, que t'he deixat ser tu sense voler ser teva, jo no sóc ningú. Borratxa de bitllets. Comprar-me la bossa amb pampallugues més brillants, peix a caviar al meu amant, fumar cigarretes importades, xarrupats amb pany, res de cava. Fer olor de Chanel i portar arracades, que em pintin les ungles, que m'arrissin les pestanyes, pagaré en efectiu, res de targes. I convidar el meu xicot a sopar a Islàndia, comprar un ren de record, veure el Pare Noel mort i repartir els regals a l'Àfrica. Però que les fotos quedin bé a les lectures d'aquest mes i adquirir-ne tots els exemplars, vestir-los amb marcs de diamants i deixar-los, finalment, a la caixa forta. Borrats de gelosia un altre cop. Dos. Voldria veure-m'hi, a les teves pupil·les. Veure't dins meu només una mica, saber-te llevar i adormir-te, i omplir-te l'estómac només de patata i mongeta tendra, sense res de vi. Que no ploressis els morts o morir-me per mancar-te. Així voldria. Mira, el primer es diu Excavacions i bé, va sortir després d'una conversa que vaig tenir amb un amic, vam estar parlant i em deia que ell tenia dos forats. Un complia amb les coses de fora i l'altre amb les coses que ell trobava dins seu. Jo li vaig dir que sí que molt bé, no? Però després vaig estar-ho pensant i a l'arribar a casa vaig creure que no. Que jo en tenia dos, que jo en tenia tres i que el tercer, el que no tenia ell, era el que més m'estimava. Excavacions. Els meus forats són tres i mal proporcionats. El meu, el vostre i el de ningú. El complo jo fa 2,9 centímetres de diàmetre per 3,2 centímetres de profunditat i resta ple de neu. El que omplo amb tot allò que es troba a l'exterior del meu jo té un radi de 17 mil·límetres. La seva profunditat en fa 13 i hi conviuen coloms i formigues. El tercer, el de ningú, fa 5,9 centímetres de diàmetre per 7,4 de profunditat i resta buit. Tot i tenir la certesa que mai s'omplirà, és el que més estimo. Punt mort. Fa un mes que m'he tret el carnet de cotxe i encara no he fugit. Al volant només carreteres i camins i milers de línies rectes. Conduint, tampoc trobaré la sortida. Potser es tracta de parar el motor al mig d'una carretera transitada i aguantar la respiració i esperar el xoc. Quan la carrosseria se m'incrusti, l'escletxa per on demano desaparèixer, segur que m'absorbirà. Patètica. Torna ja, que no vull ensopegar amb més homes. Que joder, que et tinc a tu, que no vull convertir-me en cargol i anar deixant bava en testicles adients. Que joder, que et tinc a tu que transparentes en el cos amorf dels homínids que s'enfreguen a la discoteca. A tu i al fàstic de la suor del sac de carn que em tira els trastos. A tu i a les paraules estúpides dels que volen portar-me al llit. A tu, et tinc a tu, que de cop un dia vas i deixes de ser-hi. I jo et somio, et penso, em llepo, em mossego les ganes, el desig, la merda de vida que em queda. I em dic que joder, que et tinc a tu,